A continuació, té la paraula per la defensa de les esmenes del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa l'il·lustre senyor Joan Boada. Gràcies, senyora presidenta. Senyores diputades, senyors diputats, bé, avui arribem al final de tot el procés de discussió pressupostària i arribem sense canvis. Només amb la constatació de la ferma aliança de Convergència i Unió i el Partit Popular per tirar endavant uns pressupostos, com ja hem dit, molt lesius per a la ciutadania del nostre país. Per a tots no, esclar. Els sectors més poderosos aplaudeixen aquesta aliança, ja que manté i consolida els privilegis d'aquells que veuen passar la crisi parant el sol en una platja nostrada o des d'un paradís fiscal a l'aguait dels seus diners. És una aliança ferma. No ens enganyin, senyores i senyors de Convergència i Unió, que diuen que ho fan pel país. Obeeix a uns interessos de classe, legítims, però interessos de classe. Se'n recorden d'aquells temps, els temps aquells que el PP era el gran enemic del poble de Catalunya, quan portava al Tribunal Constitucional l'Estatut referendat pel poble? Ara tot això està oblidat. O quan el PP fomentava i potenciava totes les campanyes contra Catalunya? O la pretensió de la senyora Camacho i el Partit Popular d'exigir una doble línia lingüística a l'escola catalana, volent dinamitar una cohesió que ve de llarg? Ara resta importància. Allò que tant els distanciava ara ha desaparegut, malgrat mantenir la mateixa actuació. I què els ha unit, doncs? El model socioeconòmic neoliberal que volen imposar des del govern. Els hi defineixo. Destrucció de l'estat del benestar, privatització dels serveis públics, eliminació dels principis de cautela i prudència en les activitats sobre el territori, el patriotisme, en definitiva, de Convergència comença i acaba a la butxaca. A més, el PP diu que no vota favorablement als pressupostos i, com que n'és crític, diu que fan una abstenció. I diuen, com llops amb pell de xai, que no és el mateix una abstenció que votar en contra. Bé, vostès poden explicar els sopars de duro que creguin convenient, però la ciutadania no és burra. Vostès critiquen precisament, han criticat a Convergència i Unió perquè amb les seves abstencions donen suport al PSOE i permeten que el PSOE sobrevisqui aquest final de legislatura. Doncs vostès, el Partit Popular, fan el mateix aquí. Permeten amb la seva abstenció que tirin endavant uns pressupostos que retallen les inversions en salut, en educació, en serveis socials, en habitatge públic, en recerca, en cultura, que eixamplen les diferències entre rics i pobres, que són ambientalment insostenibles i que no permeten crear ocupació. Això és el que fan vostès amb la seva abstenció, que en definitiva és donar suport a tota aquesta realitat. I hom es pregunta, què haurà aconseguit els del PP a la negociació pressupostària? D'entrada, no tenen foto de compromís. Els de Convergència i Unió varen deixar sola la senyora Sánchez Camacho anunciant que havia salvat el país una vegada més. Guardem-nos dels salvadors de les pàtries, donant suport a aquests pressupostos. En canvi, el senyor Nadal sí que ha sortit ben retratat d'aquesta situació. Ens preguntem, què hauran modificat? Hauran aconseguit que no es retalli en salut? Que no augmentin les llistes d'espera? Que no es tanquin quiròfans? En definitiva, hauran aconseguit tot allò que deien en campanya electoral i en aquest hemicicle? No, res de tot això. La senyora Sánchez Camacho deia l'altre dia que han recuperat 1.200 milions per despesa social. No han aconseguit ni un euro. Ni un euro. S'han limitat a acceptar que, si sobra alguna cosa, s'inverteixi en despesa social. Què volen que sobri amb la misèria que han invertit? No sobrarà absolutament res. O han aconseguit 200.000 euros del PUOS, que si el dividim pel nombre de municipis toquen a 200 euros cada un. Molt bé. O han arribat a un acord que diu abans de finalitzar l'any presenti un informe que contingui una anàlisi de les necessitats i la programació d'actuacions per establir les prioritats a l'hora de portar a terme una relació d'infraestructures educatives i sanitàries. No han entès res, veritat? Doncs això és el que pretenien amb aquesta esmena. De fet, nosaltres hem fet tot un seguit d'esmenes que plantejaven tot un seguit d'infraestructures sanitàries i educatives i ho tenien fàcil, només tenien que fer que votar-les. Encara hi són a temps a votar-les i d'aquesta manera no hauran de fer aquestes esmenes alambicades. Misèria és el que han aconseguit pels ciutadans de Catalunya. Això sí, el Partit Popular té l'alcaldia de Badalona, de Castelldefels i la vicepresidència de la Diputació de Barcelona gràcies a Convergència i Unió. Han fet un bon negoci, que és com entenen la política. El govern de la Generalitat ha continuat desenvolupant la teoria del xoc o la teoria del caos, senyor Mascolell, per posar la por al cos de la ciutadania de Catalunya. Han amenaçat en no poder pagar les nòmines dels funcionaris, i era fals. Han llançat la idea que el país estava en ruïna
per al dèficit i l'endeutament que arrossegava. I des de la OCDE els han dit que, en comparació a les altres economies semblants, el nostre endeutament no és preocupant. La OCDE, no nosaltres, que també ho deien. Nosaltres els hi vàrem fer la comparativa amb els lànders alemanys, que era 10 punts més alt que el nostre endeutament. Vostès, ni cas. L'establishment comunicatiu, tampoc, ni cas. Ara, a més, més por. Ara els diuen als treballadors públics que treballin més i cobrin igual, com si els convenis laborals no existissin. Per què s'entesten a perjudicar els treballadors del sector públic que ja han vist retallat el salari, han perdut poder adquisitiu, les jubilacions no es renoven i les baixes no es substitueixen? Deixin en pau els treballadors públics. Ells són els que ens garanteixen amb el seu treball el nostre benestar. Vostès s'acarnissen amb els més febles, amb l'argument que tenen feina fixa. També en tenen els especuladors financers, els especuladors immobiliaris, directors de bancs i caixes o directors de grans multinacionals, i en canvi no els exigeixen cap aportació a les finances públiques. Al contrari, els hi han disminuït en èpoques de vaques grasses i ara, en època de crisi, també els hi disminueixen. I nosaltres hem intentat fer veure que, o vostès han intentat fer veure que no hi ha cap més alternativa, que només es pot fer això, que només es pot continuar amb les brutals retallades que han començat des del gener. I això no és cert. Per il·lustrar aquesta afirmació, els recomano l'article dels professors de la Universitat de Barcelona, els senyors Domènech i Reventós, llegeixin, que es titulava «Cuestión de alternativas», publicat la setmana passada al País. Els autors afirmaven que hi ha una corrent molt estesa que creu que no hi ha alternativa a les polítiques d'austeritat fiscal neoliberal imposades pels mercats financers. És veritat. Vostès també pensen el mateix i les imposen a la ciutadania de Catalunya des de la majoria que conformen en aquest Parlament amb el Partit Popular. Continuen els autors dient que la política econòmica sense alternativa no és una alternativa creïble, sinó una ofensiva contra la sobirania i el benestar dels treballadors i treballadores. Una ofensiva que portarà dolor, desigualtat, pobresa i conflictes socials de conseqüències poc previsibles. I la realitat ens ho confirma a Catalunya. L'atur i la precarietat laboral estan pitjor. Les vendes minoristes han caigut en picat en el primer semestre. Creix la morositat i les execucions hipotecàries. Es dispara la pobresa. Els mercats financers exigeixen encara més sang, més retallades. I en aquest panorama, la dreta social i política, Convergència i Unió i el Partit Popular, hostils a l'estat del benestar, estan com a peix a l'aigua. Els autors continuen i es pregunten per què sembla que no hi ha alternativa? Diuen, primer perquè l'establishment ho repeteix constantment en tots els mitjans de comunicació públics i privats, amb algunes honroses excepcions, i perquè es desacrediten les veus discordants, tant moderades com radicals. Fins i tot el propi conseller Mas-Colell dubtava de la capacitat d'anàlisi actual de Stiglitz i Krugman. Els trobava antics, se'n recorda el senyor Mas-Colell? El professor Vicenç Navarro ens ha explicat un munt de vegades les alternatives al model de destrucció de l'estat del benestar que planteja la dreta a Catalunya. Sovint els seus articles són rebutjats i no el veig en cap tertúlia matinal de ràdio o televisió pública. L'establishment no el deixa. Estem, com diu Krugman, a l'edat fosca de la macroeconomia, que afecta la dreta però també a alguns partits de centre-esquerra, com comprovarem en aquest ple. Conclouen, a més, amb una frase lapidària. L'austeritat fiscal neoliberal, la privatització del patrimoni públic ens porta a l'economia sense esperança. Vostès aboquen a la desesperança molta gent, la més feble, la més vulnerable, la més necessitada d'equitat. Però no ens resignem. Hi ha milers de persones plenes d'esperança que creuen que hi ha alternatives. Nosaltres també. I els hem convertit en forma d'esmenes d'aquests pressupostos i de la llei de mesures administratives i fiscals. I també de la llei de l'abús, que vostès en deien de l'òmnibus, amb un text alternatiu per demostrar que hi ha altres polítiques a la seva política liberal compartida també per la socialdemocràcia. El nostre grup parlamentari, fa una proposta pressupostària alternativa al govern, que es basa en 3 pilars. L'augment dels ingressos, que vostès han obviat, un ajustament més racional de la despesa i una estratègia de creació d'ocupació que s'ha de basar en els serveis socials i en l'economia verda. L'augment dels ingressos passa per gravar l'especulació, la contaminació i les rendes més altes. I els hi hem fet una proposta, tant a la llei de pressupostos com a la llei de mesures fiscals i administratives, desenvolupada. Els diem, senyors, tornin a recuperar l'impost de successions i donacions que només paguen les 500 famílies més riques. Amb això aconseguim 611 milions d'euros. Els diem, senyors, posin una ecotaxa turística, com fan molts països europeus, com França, se'n recorda, la taxa de séjour. Doncs la posen des de fa molt temps que la tenen. Això significaria 75 milions d'euros. Els diem, senyors, fiscalitat ambiental, lluita contra el canvi climàtic, una taxa sobre l'energia nuclear, 40 milions d'euros. Una taxa sobre els dipòsits milionaris. La tenen Extremadura i Castella-La Manxa. 200 milions d'euros que donaria aquí a Catalunya.
un augment de l'IRPF de les rendes més altes, aquells que guanyin més de 10.000 euros al mes. Això ens aportaria 30 milions d'euros. O una lluita contra el frau fiscal i l'economia submergida, que representa aproximadament el 5,5% del PIB. Reduint només un 10% d'aquest frau, aconseguiríem més de 1.000 milions. Però també els dèiem, el segon pilar, reduïm la despesa, fem un veritable pla d'estalvi energètic, reduïm els concerts a les escoles d'elit que segreguen per sexes, reduïm els preus dels medicaments, impulsem encara més els medicaments genèrics. En definitiva, propostes que sumades una darrere l'altra, euro darrere l'altre, signifiquen, entre ingressos i reducció de la despesa, més de 2.000 milions d'euros. Vostès, zero d'ingressos, zero. Nosaltres els presentem una alternativa que, combinant ingressos i contracció o de la despesa o reducció de la despesa, es poden aconseguir mantenir unes polítiques socials. I els plantejàvem un pla estratègic per a la creació d'ocupació concertat amb els agents socials, impulsant, insisteixo, la creació d'ocupació, l'economia verda i els serveis socials per convergir amb Europa. Em diguin ara que no hi ha alternativa. No em diguin, no continuïn dient que només hi ha una alternativa. N'hi ha altres que vostès han decidit no portar-les a terme. Perquè han volgut, evidentment, per una disposició clarament ideològica. Enfront, vostès plantegen retallades i més retallades, acomiadaments de treballadors públics, privatització de serveis i desregulació dels controls ambientals. No podran argumentar que no ens aproven les nostres esmenes per falta de diners. Per cert, que no n'aproven ni una. Vostès han rebutjat una proposta seriosa, justa i equitativa d'augment d'ingressos per fer front a les necessitats del país. Hem presentat quasi 500 esmenes amb un intent de prioritzar allò que per nosaltres és vital per mantenir l'estat del benestar i crear ocupació. Senyor Mas-Colell, hi torno a insistir, tenim una esmena que diu que si cobrem el fons de competitivitat es destini a ampliar la despesa social, a invertir en despesa social i no en reduir l'endeutament, el dèficit. Per què no ho fan? Per què no destinem aquests hipotètics 1.450 milions, si arriben, a invertir-la en despesa social? Perquè vostès creuen que no és necessari. I aquesta, evidentment, és la realitat. Per això totes les nostres esmenes han anat destinades a aquests pilars, aquests tres pilars, i sobretot el que fa referència a la creació d'ocupació. Per això no podem acceptar les rebaixes que es fan en inversió en polítiques actives d'ocupació. Tampoc, evidentment, per això plantegem nosaltres un pla de xoc anticrisi per als municipis amb l'objectiu d'estimular noves ocupacions en aquells sectors més vinculats a la vida diària, a les noves tecnologies, a la societat de la informació. A més, també els hem posat sobre la taula una línia de subvencions que promogui la creació de nous projectes i la consolidació de projectes creats durant l'any 2010 perquè ara, en haver-se esgotat les partides, puguin cobrar-les ara i puguin avançar. I li hem donat algun suport a alguns sectors productius concrets. Els hem donat un projecte per a la internacionalització del sector del moble a la Sénia, el del suro, a la zona de Girona, que és un projecte o és un procés industrial importantíssim, únic quasi a Catalunya, i que ens permetria també augmentar, evidentment, la nostra productivitat. I és imprescindible, per sortir de la crisi, un sistema universitari de recerca potent. Amb les nostres esmenes nosaltres no acceptem la retallada pressupostària. A més, se'n recorden, i ho ara llegir-ho, que no assistiren, els dies 13 i 14 de juliol els rectors han estat, varen venir aquí al Parlament. Tots ens varen manifestar en claredat que l'aprovació d'aquest pressupost posa en risc a les universitats catalanes, a la feina que s'ha fet els darrers anys, a la seva viabilitat i model actual i, sobretot, a la possibilitat de fer possible l'aplicació de l'espai europeu, el Pla Bolonya. El rector de la Universitat de Barcelona, el senyor Didac Ramírez, deia: no vull semblar un captaire, però si invertir en educació superior pot semblar car, molt més car és no fer-ho. Sobretot quan la inversió pública en educació superior a Catalunya és de 127 euros habitant, molt lluny dels 478 de Finlàndia, dels 324 d'Holanda i fins i tot també a l'estat espanyol és superior en 140 euros per habitant. El rector Moreso de la Pompeu Fabra, angoixat, demanava als diputats i diputades del Parlament que salvessin alguna cosa. I què han salvat? Res. Nosaltres els presentàvem una esmena per recuperar els 127 milions d'euros per a la universitat, que sortirien de la proposta d'augment d'ingressos que hem fet nosaltres. No ens els inventaríem, ja els hem buscat, aquests diners. Els estudiants, en definitiva, pagaran taxes més altes, no s'augmenten les beques per estudis i l'inversió en recerca es situa a la cua d'Europa. Però també els deien que eren uns pressupostos ecològicament insostenibles,
Nosaltres insistim en la imprescindible modernització ecològica de Catalunya, potenciant la lluita contra el canvi climàtic, les inversions en energies renovables, en estalvi i eficiència energètica, en mobilitat sostenible, en transport públic, en sistema tramviari i ferrocarril de rodalies, una gestió acurada de l'aigua i els residus. També, per cert, a l'aigua apliquen la teoria del caos, intentant demostrar a la societat que només hi ha una alternativa si volem mantenir les infraestructures de sanejament, de distribució o de neteja de lleres, la privatització o la puja desfermada i injusta del cànon. El diputat Salvador Milà, a la interpel·lació que farà en aquest ple, els explicarà que hi ha alternatives que no passen ni per la por ni pel xantatge que estan fent Convergència i Unió. Votarem en contra de les esmenes del Partit Socialista que fan referència a la construcció del Logis Penedès, una infraestructura de logística que no té el consens territorial necessari. També votarem en contra la que fa referència a les obres de la Ronda de Mataró. Nosaltres proposem redactar el projecte alternatiu de mobilitat, a més es va aprovar amb una resolució i fins i tot nosaltres plantejaríem que el propi Partit Socialista la retirés, ja que aquesta proposta ja ha estat aprovada parlamentàriament. Tampoc donarem suport a l'esmena d'Esquerra Republicana instant a la construcció de la variant d'Olot. Si es construís aquesta via segregada de 2 carrils per banda que travessa la Vall d'en Bas, seria un atemptat a una de les zones on desenvolupament econòmic i protecció del territori conviuen millor. Bé, almenys fins que es va construir el túnel de Bracons. I el mateix amb el sector agrari, que fa temps que pateix una davallada de la seva renda. Per això les nostres propostes van destinades al suport a la formació, a la recerca, a la innovació, a un pla de supressió dels transgènics, que aquesta ens porta cap a la modernitat i una agricultura molt més competitiva, ja que el Parlament Europeu ara ens permet també legislar sobre aquest tema. En resum, unes esmenes que busquen les millores dels sectors productius garantint la sostenibilitat ambiental, la producció d'aliments segurs i de la qualitat a un preu just. Però també els deien que eren uns pressupostos socialment injustos. Estableixen una distribució injusta dels costos de la crisi. Gran nombre de les nostres esmenes afecten el Departament de Salut i el sistema sanitari, perquè és una prioritat, i vostès retallen un 14%. Retallades que han significat augment de llistes d'espera, tancament de serveis als CAPs, tancament d'urgències. Avui n'hem parlat molt també en aquest ple. I qui afectaran totes aquestes decisions? Els treballadors i treballadores, els que menys tenen, els que menys guanyen. Per tant, nosaltres hem presentat tot un seguit d'esmenes per corregir la brutalitat de la seva acció política, la de Convergència i Unió i la del Partit Popular. I per això, esmenes per vetllar pel compliment dels compromisos amb els equipaments sanitaris, aquelles que millorin les ràtios dels serveis sanitaris, del personal en salut mental, pediatria i ginecologia, millorar el transport sanitari, que per cert també ja s'ha discutit que està ara en vaga. Per cert, que el Partit Popular tindria l'oportunitat de votar la nostra esmena, que va en favor dels treballadors del transport sanitari i no fer demagògia aquí, com fa un moment, criticant el govern perquè no solucionava. Aprovi la nostra esmena i estarà solucionat. Igual com si aprova també la nostra esmena que diu que no es tanqui l'Hospital 2 de Maig, la 518, perquè se l'apuntin si la volen aprovar, que són aquest hospital, són treballadors i compromesos i demana l'ajuda de l'administració per continuar la seva tasca i servei a milers de persones. El Partit Popular ho demanava fa un moment, però mentrestant votarà en contra els pressupostos. Ja m'explicaran si això no és una esquizofrènia política difícil d'entendre. I el mateix amb educació, el mateix amb serveis socials, tot un seguit de propostes que van en la millora o en mantenir aquesta necessària inversió social en tots aquests aspectes. En equipaments també educatius, amb la 6a hora per a totes les escoles públiques de Catalunya, en mantenir els programes de suport a la diversitat, a l'oferta de formació professional, a les beques, als menjadors escolars, al transport escolar, que ha vist retallada la seva aportació per part del Govern de la Generalitat. I el mateix que fa referència a benestar i família, aquell que deia que eren tan importants, doncs han reduït també un 10%. I nosaltres presentem esmenes per salvar la inversió en programes i polítiques en favor de les famílies i dels col·lectius amb major vulnerabilitat. I han renunciat a fer política social d'habitatge, han renunciat a regular el mercat i han deixat que la iniciativa privada torni a tenir el control de l'habitatge i el sòl. Les nostres esmenes van en aquest sentit, en recuperar altra vegada allò que és imprescindible en una situació de crisi i fomentar l'habitatge públic, la rehabilitació o la llei de barris. Però també esmenes que fa referència a la cultura per superar la retallada del 17% en equipaments, en llengua també, o també en la política cultural. Proposem augmentar el suport dels ajuntaments perquè mantinguin programacions que permetin als artistes actuar en gires. O en cooperació. Vostès en cooperació han reduït un 50%, més d'un 50%.
La Federació Catalana d'ONG es va manifestar divendres passat a significar l'enterrament de la cooperació catalana. Mentrestant, enterren la cooperació catalana, vostès augmenten els sous dels directius de l'Agència de Cooperació i Desenvolupament. El mateix, com ja he explicat, amb la funció pública, amb els treballadors i les treballadores, amb el que fa referència a les necessitats de millorar el servei de la justícia o també el que fa referència a Interior, també on ara fa 4 anys o ara fa menys temps doncs la situació era difícil, amb la mateixa vostès no han volgut aprovar cap de les nostres esmenes que plantejava una realitat totalment diferent. I acabo. Krugman escrivia: a Europa els fanàtics del dolor continuen insistint que el diner prudent i l'equilibri pressupostari són la resposta a tots els problemes. Deia, darrere aquesta insistència hi ha hagut fantasies econòmiques, en particular la creença que la fada de la confiança, és a dir, la creença que retallar la despesa crearia ocupació. Senyor diputat, ha d'acabar, I acabo immediatament. I que l'austeritat fiscal millorarà la confiança del sector privat. Per desgràcia, aquesta fada no existeix. Vostès són els fanàtics del dolor, que, com el president de la COE, el senyor Rossell, creuen que s'ha d'actuar contra tot allò que no els permeti continuar fent negoci i guanyant diners, i per això no dubten en responsabilitzar els treballadors públics ineficients i prepotents, els ciutadans usuaris de la sanitat que n'abusen, els aturats que ho són perquè sí i els estudiants que suspenen. Tristes declaracions compartides pels consellers del govern de CiU. Acabo. Nosaltres continuarem lluitant al costat de molts ciutadans i ciutadanes perquè els fanàtics del dolor, vostès, Partit Popular i Convergència i Unió, imposin les seves idees generadores d'iniquitat i d'injustícia social. Moltes gràcies, senyora presidenta.